Benvinguts i benvingudes a Com la nit i el dia. Avui, com sempre, Joan, molt de contingut, però a més parlarem una mica d'aquest dia que és una mica, doncs, de celebració. El dia del pare, aquest famós, eh? Sí. Jo personalment no el celebro, jo crec que és l'excusa perquè compris alguna cosa. Jo corbates. Crec que és un invent d'allò... Per comprar corbates, perquè només les compres quan és època de casaments o el dia del pare, jo crec. No s'ho han inventat. Sí, com el Rams. Però és Sant Josep, també. Això sí. I sempre hi ha menjar típic i aquestes coses que també està bé. Tot el que sigui menjar, nosaltres, si s'ha de celebrar, doncs ho celebrem. Felicitem a tots els Joseps, Josefines, Pepites... Fines i el que sigui. Exacte, que s'ho passi molt bé en aquest dia del Sant, però és que avui hem d'anar per feina, Aina, perquè tenim un programa... Mira, ple de continguts. Escolta, abans que et canvi la veu, i et tornis aquí un senyor, avui parlarem de l'Ateneu Cooperatiu, aquesta cooperativa que ha fet una mica de balanç d'aquesta feina des del 2017 fins ara, de tots els projectes i totes les iniciatives de cooperativisme que han engegat, i parlarem amb ells també, i amb el Soterrani, que és aquesta llibreria que s'ha posat en marxa fa molt poquet, gràcies precisament a l'Ateneu Cooperatiu del Camp de Tarragona. Molt bé. També tindrem aquí els Moranes, que estrenen videoclip i ens parlaran, doncs, d'aquesta aventura, cap on van les coses. Els intentarem treure informació, però està complicada la cosa. Intentaré fer bé la meva feina. Què tens preparat, tu, Joan? Doncs passaran per aquí pel programa a les hores nocturnes els companys de Risses, aquest col·lectiu d'humoristes que va néixer fa cosa d'un anyet per Tarragona i que no han parat de fer això, micros oberts, que els hi diuen, i aquesta setmana s'estrenen a la Sala Tron, al Metropol, i vindran aquí, posarem a prova les seves aptituds humorístiques, a veure què surt. I després també parlarem, doncs, de natura, tindrem l'agenda, en definitiva, un fotimer de coses. Però abans de començar, Aina, toca la pregunta de rigor, eh? Què no t'has tret del cap, va? Doncs mira, vaig començar a sentir a parlar molt d'una pel·lícula molt bonica que es deia El mestre que va prometre al mar. Parla una mica del temps de la postguerra i ens vincula amb una època quan un mestre, podríem dir, que va començar a fer un tipus d'ensenyament molt diferent al que era tradicional en aquella època. I llavors parlen els que eren alumnes i expliquen una mica com van viure, doncs, aquell ensenyament i com allò els hi va canviar la vida. Una pel·lícula preciosa que em sembla que està a Prime, a Filmin i a diferents plataformes. Crec que de moment és d'allò el lloguer de pagament, però aviat segur que la podrem trobar a algun lloc, perquè és preciosa. Jo no m'he atrevit a veure-la encara, eh? Jo és que sóc de llàgrima fàcil. Sí, és plores, eh? Ja t'aviso ara que... Jo he vist el tràiler i he dit, ui, això... Paquet de Kleenex, segur. I tu què no t'has pogut treure del cap? Doncs hi ha una sèrie de Netflix que es diu Beef, en castellà Bronca, que és aquesta sèrie que la veritat és que és molt divertida. Perquè la història, la premissa, són dues persones... Saps aquestes persones que tenen aquesta ràbia dins? Sí, sí, sí. Que allò que et passa algú pel costat i et fa un gest raro i ja t'enerves? Sí. Doncs són dues persones, dos individus aquests que es troben i, clar, allò és una bomba de rellotgeria i acaba com el Rosari de l'Aurora. Però és molt divertida, estic a punt d'acabar-la, en queda un o dos capitolets i la veritat és que us ho passareu molt bé. Doncs mira, bona recomanació per riure, per passar-s'ho bé, que és el que farem a partir d'ara, que surti el sol. Nosaltres avui arrenquem parlant d'economia social i solidària. Ho fem sobretot per parlar d'emprenedoria. I és que al nostre territori tenim, podríem dir, que l'Ateneu Cooperatiu ens ajuda al Camp de Tarragona a facilitar-nos la vida a l'hora d'emprendre. Per fer balanç una mica de tot el viscut, però també dels projectes de futur, tenim amb nosaltres aquí una àmplia representació. Tenim el Tais Bastida, que ell és membre de la Secretaria Tècnica del COPCAMP. Benvingut. Gràcies. També tenim a la Núria Lores, de Comunicació del COPCAMP. Gràcies. I una de les protagonistes d'aquesta vessant d'emprenedoria, que és l'Eli Sánchez, sòcia de la llibreria El Soterrani. Benvinguts als Gràcies. Tres. Escolteu, tot això va arrencar una mica el 2017, ja porteu un recorregut.
Expliqueu-me una mica, des d'aquell 2017, no? Com hem evolucionat una mica fins ara? Doncs, va començar amb una àmplia aliança, no?, d'entitats i administracions públiques també, entitats de l'economia social i solidària, que són cooperatives, associacions, fundacions, però també els serveis municipals d'emprenedoria i ocupació, etc. I durant aquests 7 anys s'han anat sumant cada cop més projectes. Aquesta xarxa ha anat creixent també. A hores d'ara, durant aquests 7 anys, hem ajudat a la creació de més de 60 cooperatives i entitats d'activitats econòmiques de l'economia social i solidària, no? Per tant, l'evolució és molt positiva. Un 2023, a més, ple de projectes d'èxit, podríem dir, no? Ara que fem una mica balanç de tot el viscut l'any passat, una d'elles el soterrani. Quin balanç en feu d'aquest 2023, no?, amb aquestes cooperatives que han tirat en gran part gràcies a l'impuls de l'Ateneu? Jo crec que ha sigut molt, molt positiu, no?, que s'estan realitzant moltes activitats i molts acompanyaments a través de COPCAMP que estan propiciant que es creïn aquestes cooperatives noves, i amb el temps s'està veient que realment està sent així, no? Com comentava el Tais, avui dia hi ha més de 60 cooperatives noves que s'han creat gràcies a totes aquestes eines que ha posat l'Ateneu, i això ho va evidenciant a poc, doncs, va creixent aquesta xarxa d'economia social i solidària al territori, que crec que és importantíssim, no? Projectes de tot tipus. Ara l'Eli ens parlarà del seu projecte, però des de llibreries, des de botigues... Vaja, podríem dir que una mica es poden tocar tots els pals en l'economia social i solidària. Sí, normalment, sobretot al Camp de Tarragona, associem molt el cooperativisme amb el sector agrari, no? Mm-hmm. Perquè tradicionalment han sigut les grans cooperatives que han articulat la societat, no? Però avui en dia, doncs, ja no és així, perquè de fet, doncs, el major nombre de cooperatives estan en són les cooperatives de treball, i existeixen cooperatives de treball d'absolutament qualsevol sector econòmic, no? Gairebé. De fet, doncs, ara, aprofitant que hem fet aquest balanç de l'última anualitat, no? Per exemple, el 2023 en concret vam ajudar a crear 9 cooperatives que són bastant també diverses, totes elles, i en total hem ajudat a crear a més de 40 llocs de treball nous, que en l'acumulat dels 7 anys són més de 300, ja, i són de tots els sectors econòmics. Que bé. Escolta'm, Eli, com arribes a ells i com ha estat aquest impuls, no?, que ha ajudat a obrir aquesta llibreria, que ara podem gaudir-ne a Tarragona, que és el soterrani? Arribem perquè ja els coneixíem d'altres espais de treball, i perquè era un dels formats, una de les maneres que més ens quadrava en la manera de ser i la manera de treballar dels tres. I era un format que ens permetia treballar horitzontalment, ens permetia treballar molt en altres persones i en altres àmbits, que també és algo que ens agrada molt. I realment va ser trobar-los al moment, i que a banda també hi hagués el curs de cooperatives, va quadrar una mica tot en tempos per a que decidiguéssim començar el projecte així. I com ha anat aquest inici de projecte, nova aventura? Ha anat molt bé. Ens han ajudat en tot tipus d'aspectes, des de l'aspecte més econòmic, per a fer un pla de treball, un pressupost acurat, xarxes, que està aquí la Núria, que va ser la que ens va acompanyar molt en mètode de comunicació, tot un projecte de quan volíem dir les coses, com les volíem dir, com volíem sortir al carrer i a la llum. I ens han continuat ajudant al llarg de... Ja tota la cooperativa posada en marxa, qualsevol dubte que tenim, al final acudim a qui sabem que ens pot donar un cop de mà. Escolteu, la Núria és un exemple d'aquest suport, però ella parlava molt d'aquest curs, no?, que enguany es torna a posar en marxa per tots aquells, no?, que decideixen o tenen al cap allò que els hi ronda, emprendre alguna cosa. Expliqueu-me una mica
de què consta aquest curs. Sí, aquest curs el fem conjuntament amb Tarragona Impulsa i l'Ateneu Copcamp, i l'objectiu és que aquelles persones que tenen idees de negoci emmarcades en l'economia social i solidària, encara que estiguin molt verdes, no? Doncs que es puguin apuntar en aquest curs, que és d'un total d'unes 35 hores, repartides en 12 o 13 sessions de 2 hores i mitja de durada, i en cadascuna d'aquestes sessions es van tractant tots aquests temes que ara comentava l'Eli, no? Des de la part més econòmica, a la part comunicativa, a la part legal, i perquè tot plegat vagis aprenent com poder constituir aquesta cooperativa. I ara, doncs, tot just iniciarem una nova edició, que arrencarà el mes de maig, però que les inscripcions ja estan en marxa, i que, per tant, doncs, si algú es troba interessat en poder fer un projecte d'aquest tipus, doncs ja pot trucar, sí, a la porta. Quins són els dubtes més recurrents, no? Us ho preguntaré una mica als tres, perquè quan truquen a la porta de l'Ateneu, no, i ve la gent segurament que té ganes d'emprendre alguna cosa però no sap com fer-ho, quin és una mica, cap a quin camí comenceu a vestir, no, per emprendre el projecte? O no tothom està igual? Bé, jo crec que potser el dubte principal que en els que ens arriben els projectes, no, econòmics, és el dubte de quina fórmula jurídica els hi convé més, no? De fet, per això es venen a Copcamp, jo entenc, no? Perquè tothom sap que existeixen les SLs, les SAs, etc. Però bueno, hi ha gent que també, no, entén que hi ha altres fórmules jurídiques que potser s'adapten més a la seva forma de pensar o de treballar, que no estan tan vinculades a la propietat, no, i al benefici econòmic, sinó més a l'organització de treball, no, a l'horitzontalitat i a un projecte de vida, no, que és el que seria, doncs, les cooperatives. Això no vol dir que les cooperatives no guanyin diners, evidentment les cooperatives guanyen diners, hi ha cooperatives amb ànim de lucre, sense ànim de lucre, de tot tipus. És una empresa més i, per tant, es dedica a això, però ficant l'accent en la conservació dels llocs de treball i en la qualitat dels llocs de treball, no tant en els excedents econòmics que puguin generar, no, i que es van anant transferint, no, cap a àrees de poder, diguéssim, que normalment estan com més desconnectades del que és el treball, no? Clar, Núria, en el teu àmbit, que és la comunicació, precisament, suposo que també és un dels temes i un dels pilars forts, no?, a l'hora d'emprendre un projecte, no?, dissenyar, com deia l'Eli, no?, la manera en com la gent que vol sortir a la llum vol donar aquesta notícia, clar, no? De fet, en aquests itineraris formatius que comentàvem, com ara el que tot just es llença, no, del Tarragona Economia Social i Solidària, ja hi ha sessions dins de l'itinerari que es contemplen sobre aquest àmbit, no? Tant des del tema més comunicatiu com el comercial. I a banda, doncs, també des de Copcamp s'ofereixen els assessoraments especialitzats perquè ja sigui projectes nous o projectes que ja estan engegats, com en el cas del Soterrani, doncs que ara ells tinguessin una nova necessitat o dubtes a nivell comunicatiu o comercial, ells fan aquesta sol·licitud d'assessorament, acompanyament en aquest àmbit, i Copcamp, doncs, ofereix també aquest servei, no? Per tant, sí, és important. Eli, escolta'm, parlant de comunicació i de moments forts, arriba Sant Jordi, sí, per una llibreria, sí, no?, que fa poquet que funciona. Sí, sí, teniu, sí, tot a punt? Bueno, ja estem treballant. Tot a punt ho tindrem el 22 a la nit. I tot com i tothom, així, jo crec, no? I tot i així, el 23 del matí hi haurà coses que sempre queden pendents, però ja estem treballant i és un dels moments forts, és un dels moments on arribes a més gent, on més gent te veu, i també, a part de vendre més o menys, que evidentment també és un moment fort econòmic, també és un moment fort de visibilització i de que la gent sàpiga que hi ets, i que, sobretot l'any passat, va ser molt important, aquest any és com ja la consolidació de, vale, ja estem aquí, fem un any, i que mos vegi la ciutat, sí. Doncs, escolteu, nosaltres avui us hem vist i molta força per continuar endavant des de l'Ateneu Cooperatiu, que segueix aquí aquest camí d'ajudar a tantíssima gent al Camp de Tarragona. I, Eli, molta sort, per aquests dies intensos. Ens veiem al carrer, això segur. Moltes gràcies. Moltes gràcies. A vosaltres. Nosaltres ara ens n'anem fins a Tarragona, i és que, com sabeu, enguany es celebra l'any Antoni Tàpies. El Museu de Vall
treballs tenen una exposició permanent que es pot visitar fins al juny, però avui ens hem endinsat precisament al Museu d'Art Modern de Tarragona, on s'hi exposa un destacat tapís dissenyat precisament per Antoni Tàpies i teixit per Josep Royo. Aquesta exposició que titulem de manera sintètica Tàpies Royo 1969-1973 i que, diguéssim, centrem entorn d'un tapís de la col·lecció Rodríguez Beirat, que és un tapís que Royo va teixir, va fabricar per a Tàpies, partint d'un dibuix de Tàpies. Per tant, l'autoria de Tàpies és una autoria que es recolza també en un saber tècnic com el de Josep Royo a l'època, que era un saber molt important que venia de la casa Aymat, però que ell va desenvolupar de manera personal fins a trobar solucions extraordinàries. El que veiem és una mica una pel·lícula d'aquesta col·laboració entre Tàpies i Royo entre el 69 i el 73, amb documents, amb un tapís, amb una sèrie de fotografies que sobretot il·lustren el que va ser la primera exposició de tapissos de Tàpies l'any 1971 a la Sala Gaspar a Barcelona i després l'exposició de Royo l'any 1972. Per veure com Royo és algú que simultaneja la seva obra amb l'assistència als grans creadors com a Tàpies i com havia fet en el mateix temps amb Miró. Amb el Tàpies jo crec que vaig estar com uns 10 anys, com bé 11 anys. I amb el Tàpies, sense voler, doncs que em va ensenyar molt, molt, i sobretot aquesta llibertat que tenia ell, d'aquesta força que quan ell en creava, no? I jo, doncs, ràpidament, doncs, que ho vaig entendre bé, el que ell volia. D'aleshores, que com érem dos, el Tàpies i jo, que per fer el que fèiem, doncs ja ràpidament que ens vam estar junts, comunicant-nos, fent-lo, i doncs que és tot. I sobretot que és important que hi hagi una col·laboració. Això és el més important que hi hagi, tu. És un homenatge, no?, tant en Toni Tàpies, que celebrem doncs, l'any des d'ençà del seu naixement, com també d'en Josep Royo, que és aquest gran artista del tapís que sovint ha quedat eclipsat per les seves col·laboracions que ha tingut doncs, amb en Miró, com tenim el Tapís Tarragona, o en Chillida, o en Guinovart, o el mateix Tàpies, però ell en si, ell mateix, doncs, val la pena que el coneguem, que el reivindiquem i que en fem una reparació també de la seva obra. No? Bueno, per nosaltres és un honor poder contribuir aquí a la cultura de les nostres contrades. Teníem aquesta obra des de fa molts anys. Nosaltres som més coneguts per la New Art Foundation, per la Fundació d'Art Tecnològic, però tenim alguna obra també d'art contemporani i hem volgut cedir aquesta obra perquè, a més, estem molt agraïts a la Diputació per tot el que està fent per nosaltres, per ajudar-nos a la nova fundació, que estem al nou centre que estem fent a Reus. El Tàpies pintava un busset, així era, no? I d'aquest busset que s'ampliava a les mides reals. I aleshores, quan ja estava ampliat, jo estudiava en els cursos que tenien de fer relleus, nusos d'alfombra, puntcins, punt amb això. I després, que quan jo ja estava tota feta, instrucció, començava a fer el tapís, teixit. Jo crec que val la pena venir per veure aquest tapís que tinc al darrere, que és d'etiqueta rogenca de Tàpies i Royo, i que ara està penjant al costat del gran tapís de Miró de 1970, i és el tapís de Tarragona. Veiem com des de Tarragona Royo realment concentra l'atenció en el que serà la renovació tèxtil. Ell mateix farà aquí unes obres extraordinàries. El que veurà la gent quan vingui, veurà un treball que mai s'ha qualificat com el treball d'autor, sempre ha rebut el títol d'artífex, però veurem que la qualitat tècnica que té mereix que ho reconsiderem.
Aquest és el nou videoclip dels Moranes i nosaltres teníem moltes ganes de parlar amb ells perquè acaben d'estrenar precisament Todo lo que ayer querías i els tenim aquí al complet. Tenim el Ramon, el Pablo, el Mario i el Miqui. Benvinguts, Moranes. Gràcies. Escolteu, videoclip acabat de sortir del forn. Ja portem un temps, no?, que ens aneu allò donant una mica de, no?, de dosis de bona música i ara ha tocat aquest single. Expliqueu-me una mica com ha sorgit la idea i aquest videoclip tan xulo. Doncs sí, en aquest temps que, bueno, ja vam ser aquí, me'n recordo un primer single que al final va ser el nostre primer EP. I ara, doncs, bueno, tornem amb dos singles publicats ja, ara aquest és el tercer, Todo lo que ayer querías, i amb molts canvis, molta evolució a Moranes i molt contents perquè cada cop, doncs, estem trobant més la nostra identitat. I a part d'això, doncs, també, com veieu... Tu creixes la família, no? El Miqui, benvingut, home, Miqui. Jo sóc l'evolució. Bueno, que la família creixi acostuma a dir-se que és bona senyal, no? Sí, com t'he dit, és brutal el que estem vivint en tan poc temps. Al final són 2 anys ja, des de que vam vindre, me'n recordo, Pablo i jo, perquè vam vindre sols. I no sé, és el que et dic, cada cop volem ser més nantros, la nostra essència, el que vivim el dia a dia, el que ens passa. I bueno, el que estem veient és que cada cop més gent es sent identificada, no?, amb això. Un videoclip que és molt xulo, no?, que transmet molta energia, en el que tots esteu involucrats. Com ha sigut aquesta rebuda d'aquest nou single, no?, que, com dèiem, fa una setmaneta que ha sortit? Quines són les vibracions de la gent? Pues de molt bé, molt bones. Ara estem, bueno, estem començant a presentar nou material i estem fent una mica de, bueno, d'anar ensenyant miqueta a miqueta, anant fent vídeos, anant presentant, anant estirant la informació, i molt bé, molt contents. La rebuda ha sigut molt bona i, bueno, per ara, tot són bones crítiques, ja vindran les dolentes. Suposo que l'important, no?, també és fer aquesta comunitat, no?, que la gent us conegui, que gaudeixi amb la vostra música, perquè al final això és el principal, no?, quan un emprèn un projecte com aquest. Sí, per... Nosaltres, aquest tipus de música, el rock, sempre ens ha corregut per les venes. D'una manera o d'una altra, més cap al mestissatge o més cap al pop, però és un estil que és nostre. I, bueno, dic jo que sóc l'últim en arribar, però realment, quan estem assajant al local, estem donant el 200% assajant al local, i quan estàs allí i fas això i notes la vibra i et mires amb els companys i estàs al 200%, dius, això és el que volem fer. Sí, un assaig és el 200%. Com hem d'imaginar un directe del Moranes? Perquè em sembla que a partir de l'estiu, no?, podrem gaudir d'una gira, de veure-us, no?, en directe, d'escoltar-vos. Ja ho anirem descobrint a les xarxes. Però com ens hem d'imaginar un directe dels Moranes? Doncs, de moment, nosaltres l'estem preparant, és ara en el que ens estem centrant molt, i li estem posant aquesta imaginació que dius tu per després poder, doncs, totes aquestes cançons que estan arribant, doncs, poder transmetre-les en el lloc que més ens agrada, perquè a nosaltres, i crec que parlo per tots, on estem millor és el local, on estem millor és tocant, i el que ens dona vida al final, aquesta meta, doncs, és l'escenari i els concerts. I al final també volia dir abans que en aquest videoclip que estem presentant ara, doncs, s'han sumat també els de Kyoto Media Pro a la família, i la veritat que sense ells, doncs, tota la imatge, tot el que us està arribant, la nova imatge de Moranes, el logo,
el pròxim merchandising nou. Ui! Ostres! Que vindrà també... A veure si ens l'envieu i fem un unboxing, fem aquí alguna cosa xulo, també, eh? Seria bona idea. Vinga. Te l'agafo. Vale. I, bueno, al final és això el que ens mou i és el que estem treballant. O sigui, que el directe és això. L'estem preparant la gira per després d'estiu, perquè encara venen més coses. Més sorpreses? Més sorpreses, bueno, molt bé. Al final ho direm tu. Bueno, és la meva feina, eh? I bueno, això, que ara, com aquell que diu, ho veníem parlant amb el Pablo, pel passadís és l'hora d'aplatar i de disfrutar, sobretot. Ara no et deixaré parlar, perquè vull que ells em diguin com els vas enredar a tots, no?, per aquest projecte, perquè em deien tot això és una mica culpa del Ramon. Expliqueu-me, Pablo, Mario i Miqui, com us va enredar i com al final hem tingut la sort de que això acabi siguent Moranes. A mi em va enredar primer, no? Sí. Sí, amb un conegut que era el noi que tocava abans la bateria del grup. Sí. I ens coneixíem i va dir, prova el Pablo, home, que jo crec que te'n portaràs bé. I vam quedar un dia i vam fer, bueno, ja ho vaig dir l'altra vegada aquí també, vam fer match. No ens agradava, teníem molts grups en relació. I, bueno, després doncs, van anar, ell és el meu cunyat. Ah, veus, tot queda en família, realment, eh? Sí. I vaig començar dient, mira, escolta'm, sí, potser... Ell va ser el primer enredat i després, a través d'ell, em van enredar a mi. Jo els vaig anar a veure a diversos concerts, sí. Vaig conèixer el Ramon, ja ens van caure bé, ja vam parlar de música, vam parlar i ja vam veure que érem el mateix rotllo. També maig, molt bé. Sí, i quan necessitàvem baixista, tal, vam quedar un dia i ja està, allà em va enredar. I se formó. Sí, molt bé. I el Miqui, que ha sigut l'últim en arribar, també ha acabat fent maig. I el Miqui amb un parell de birres, ja. Ho teníem aclarit. Sí, anava a dir. Ho teníem aclaridíssim i ja està. Vaig anar a veure'ls al bolo que vam fer aquí a la Cero fa... Sí, 3 mesos. I allí el Ramon, tio, que has de venir. Jo, tio, ara no, que no, que sí, que no, que sí. Bé, doncs ja hi som. Ja, fàcil, molt fàcil. El Miqui, hem de dir que ha sigut el que ha tancat una mica el cercle de Moranes, sense saber nosaltres que l'havia de tancar ell. Perquè, bueno, ell resulta, i el bateria Lluís, ja van compartir projectes en anteriors èpoques, i el Miqui sempre ha estat o amb un o a l'altre projecte. O sigui, que era com l'enllaç. Ets allò, el candau que acaba de posar aquí. Escolteu, ens queda molt poc temps. Jo ja sé que no em fareu cap avançament, però vull saber una mica per quan hem d'esperar notícies de Moranes. Perquè ara estarem gaudint una mica d'aquest todo lo que ayer querías. Per quan alguna novetat? Alguna notícia nova? Va, digue'ns-ho. Jo diria que... Aquí no ens veu ningú, no? No hi ha càmeres. Jo diria que les notícies no s'han d'esperar perquè estan venint i vindran molt seguides. Ah. Se vienen cositas, no? Sí, vale. Sí, vindran cositas. Des de que no deixaran de passar coses. No, des de que vam fer el reinici a l'Instagram, que per cert agraïm a tot el món tot el suport que vam sentir allí. Vam marxar dient que era la fi d'un viatge i vam tornar dient que era l'inici d'un altre viatge. I llavors, doncs, que així vindran les notícies. Molt bé, doncs, escolta, estarem ben pendents de les xarxes, nois, que vagi molt bé i, sobretot, tenim moltes ganes de gaudir-vos en directe i esperem escoltar-los ben aviat. Que vagi molt bé, nois. Gràcies. I nosaltres continuem, perquè aquest cap de setmana hi ha hagut Via Crucis al Serrallo. Això, la Setmana Santa ja està aquí, ja comença i ha començat el Port Marítim. Thank you.
Doncs ja tornem a ser aquí, a Com la nit i el dia, amb ganes de riure, perquè avui ens visiten, Laura, bueno, la bona gent de Risses. Sí. Aquesta gent ho està petant, està revolucionant, podríem dir, el panorama de l'humor tarragoní del Camp de Tarragona des de fa més d'un any que munteu aquestes vesprades de comèdia amb micros oberts i aquest cap de setmana, aquest dissabte, arriba la puesta de largo, el dia gros. Us estreneu a la Sala Trono, bueno, a la Metropol, ja no sé ni com dir-li. Què tal? Quines sensacions tenim? Això és un salt important. Jo crec que hi ha molta il·lusió i moltes ganes de poder fer això. Molt a l'expectativa de com sortirà. Estic segur que sortirà de conya, sortirà perfecte. Però hi ha aquest puntillo de les papallones, de veure com anirà. Bueno, no? Això ha sigut un projecte que ha començat amb els micros oberts i que ara mateix està arribant més o menys en l'època que fa un any que ronda, hi ha el primer, el que diria, el primer bolo de comèdia, que... Hosti, grandíssima banda sonora, eh? They call me human being. Pues, no, no, el... que m'ha pogut. El... Vinga. Que això ens ha portat a que sobretot ha sigut que el públic ha seguit molt el tema, vull dir, realment, crec que ha sigut, la gran sorpresa ha sigut la resposta del públic des dels primers bolos, però ara ja portem un tema que tenim el beneït problema d'on fotem tanta gent. Sí, senyor. I ara el que estem reconvertint és tota aquesta gent, que això l'Open Mic es continua fent, pots portar-la que pagui entrada i a rentabilitzar-ho i, sobretot, donar, a part de l'oportunitat de pujar a un escenari, donar l'oportunitat de la gent de poder fer quelcom més professional i que es cobri, que hi hagi feina al darrere d'això. Encara queden entrades per aquest dissabte. Ho podem dir que sí, no? Sí. Queden entrades. Que ja sabeu, poques, eh? També t'aviso. Espavileu, no? A Sala Trono i ja podeu comprar aquestes entrades. Vosaltres podríem dir que vau aprofitar una mica un nínxol, un forat. Ningú... No hi havia una proposta d'aquest estil aquí a Tarragona? No n'hi havia, però era algú latent. Al final, Tarragona, històricament, sempre ha sigut una ciutat que ha tendit molt a la sàtira, encara que per Carnaval estiguem cada cop a recordar només, d'acord? Però sí que és cert que és una ciutat que ha sigut bressol de molts humoristes, d'acord? Podríem estar aquí mencionant que si Oriol Graus, Fermí Fernández, Carlos Latre, fins i tot, i que des de fa un temps s'havia perdut una miqueta això de fer una mica d'autohumor, crítica, risa, en general, bueno, que volíem havia, fer, no? Ens havíem quedat una mica en... que està molt bé, vull dir que nosaltres la disfrutem molt en la cultura popular, en els bessons, en els de Masivell, en tot això, i havíem perdut potser altres, estar una mica en les vanguardies de l'humor, i crec que, bueno, això també en part és gràcies a que l'Álvaro Rodríguez, que va ser el, sobretot el presentador al principi, continua presentant, però ja ho fem més coralment. Sí, està acomodant l'Àlvaro, espavila. Quan ho vegi em matarà. Bueno, ens va arrossegar una mica a tots a dir, bueno, fem... Perquè nosaltres havíem fet diverses coses, havíem fet coses a la Sala del Cau, havíem fet moltes coses, molt malament, i l'Àlvaro, jo crec que va ordenar una mica tot això, ens va estirar una mica, i ara realment és això, hem ocupat una part, una cosa que la gent necessitava, però que no tenia a prop. I que s'ha demostrat que al final la resposta de la gent no deixa de donar-nos una mica la raó. La gent està venint a veure gent que és molt inexperta, que és que al final estem començant i estem aprenent amb el tema, però ens juntem amb gent que ja està fent més coses en el circuit, especialment en els Opens, no? I estem contentíssims de veure com la gent s'anima. I gent que deia, ostres, doncs mira, ara és el meu primer cop, no? Doncs vinga, va, m'hi animo. I ho està fent. O gent que ve de fora per actuar amb nosaltres i estem eternament agraïts, evidentment. Pues molt bé, jo la veritat és que penso que és una currada el que esteu fent, però que hem vingut a riure, Laura. Home, sí, jo... A veure, no podeu marxar d'aquest plató sense intentar fer una mica aquí la conya. Cuenta un xiste, lo típic, eres humorista, explica'm un xiste, bueno, no? Jo crec que podem fer tot una mica coral, ja que no us amagueu, perquè amb dos heu pujat al nostre escenari. Sí, és veritat. Vull dir, hi ha algú que s'ha amagat sota un pseudònim, perquè el famós seu de Tecnotza no li permet... La bona picada, aquí. Però jo crec que aquí vosaltres també heu participat i heu fet gran una mica el projecte, també. Sí, la veritat és que sí, és un plaer poder participar i poder col·laborar amb altres, i ens ho passem... És un plaer. I ens ho passem superbé. Sí. Fem un joc, Laura, què tens preparat? Clar, perquè em porto aquí la pilota,
Vull dir, clar, és per algú. Tenim a la ment. Sí. Repetim una mica el joc que vam fer amb la Trícia i amb el seu company que tenia en aquella sèrie. Donarem tres elements. Correcte. Intentarem crear una història. En aquest cas, hauria de fer una mica de gràcia per anar bé. Sí, l'objectiu, sí. L'objectiu és que faci gràcia, sempre. Tenim unes calces per aquí. Correcte, una, sí, noves. Noves, no són usades. Vale. Tenim un telèfon mòbil. Molt bé. I tenim una pilota de futbol. Molt bé. Jo us proposo plantejament mòbil, nus pilota, desenllaç calces. Molt bé. I jo, com que sóc el presentador, i mano una mica, doncs puc posar les regles i m'abstinc de participar. Vale. Així no quedo malament. Si surt si malament, ja et toca a tu. Ja et toca a tu, Laura. Podem fer amb acting? Podem explicar una història mentre la gesticulem i la fem? Sí, ha de ser breu, ha de ser... Mira, l'Arnau, quedarem així. Arnau, tu et quedes amb el mòbil i fas el plantejament. Fantàstic. Adrià, tu tires amb la pilota de futbol i fas el nus. Sí. I Laura t'ha tocat les calces, lo difícil. Has de fer el clímax i el desenlace. Bueno, clar, a veure, depèn de com ho feu, cuidado. Vale. Ho heu de fer bé. Hem d'anar allò picadets, una cosa àgil, Pim, pam, pum. Vinga, va. Vinga, som-hi. Com si m'expliquessis una història, un mòbil, vinga. Com començaria? Que acting i tot, cuidado. Podeu fer el ti, ti, ti. L'amor! Hola, digues. Sí, sóc jo, què voldries? Vale. Vale, te'l passo. I problemes fora, eh? Se l'ha tret de sobre fàcil. Uau, ha fet una gràcia de l'hòstia. Molt bé, deixo els mans lliures. Molt bé, doncs... estàs vostè en directe en el programa de TAC 12, Dorsal 12. Anem a ficar unes imatges del Nàstic. Ai, no ens deixen, pel que sigui. Pues ficarem imatges del voleibol, que tothom vol veure voleibol, perquè és un esport que hi ha gent que juga en calces. Correcte, home, ja. Femení, també. Espectacle. És el teu. Hòstia, és que m'han deixat, a veure. T'han deixat un marró, no, home. En calces, sí. Vols que... No cal que facis l'acting si no ho veus. Si no ho veus, clar. Si no, tira amb el... Vale, estem en el nostre podcast d'esports i com que no podem ficar imatges del club que no podem anomenar... Molt bé, però... Ara ja sí, eh? Bona, i l'estem veient. L'estem veient. Us fixeu què porten al cul? Sí? Ho veieu o no? Sí, però explica. Porten encara el logo de Tarragona 2017 i la cara del Tàrracus al davant. No s'ha actualitzat perquè no hi ha diners per més patrocinadors, però bueno... segur que els entrevista algú a l'atzar de Tarragona. Qui pot entrevistar a Tarragona? Hosti, Laura Rovira! Laura Rovira entrevista... Laura Rovira, fent un programa de Laura Rovira, presentat per Laura Rovira i entrevistat per Laura Rovira. M'agrada el mote La Ricardo Estrell de Tarragona, eh? Sí. A mi m'agrada. A qui li agradaria aquest mote, tio? Aquí, després, fora a plató, rebràs una bona punyalada. M'alegro molt. Et tirarien al riu, però el Francolí no... Ja, m'encanta rebre una punyalada a Tarragona. Escolta'm, s'ha intentat. No direm que l'hem aconseguit. No l'hem aconseguit. Però perquè estava improvisant. El final de part bona de la improvisació és aquesta, no? Que a vegades surt, a vegades no. Si no surt bé, no surt, i si no, tens experiència més adquirida. Però escolta, aneu dissabte a la Sala Trono, al Metropol, que s'ho tindran més preparat, pobra gent, i que farà molta gràcia. I el dijous? No ens oblidem. El dijous també hi ha... Clar, perquè tot això no heu deixat de fer Open Mix. Dijous hi ha el 12 Topos Open Mix. O hi ha hagut, depèn de... Sí. Hi ha hagut aquestes coses dijous. De la radiodifusió, de les repeticions. No, és igual. Ja s'ho trobarà. Surt un noi guapíssim que es diu Titi Lamour. Encantat. Bocata de cardinal, I la Trícia Fernando que van sortir aquí també sortiran. El que passa és que el presentador és una mica lleig. Doncs escolta'm, aquesta setmana doble ració d'Open Mic, de risses, dijous i dissabte a la Sala Trono. No us ho perdeu. Laura, anem amb el teu reportatge en calces. Correcte. Dedicat al Dia del Pare. No podem donar massa pas llarg perquè hem d'anar per feina. Però escolta'm, el Dia del Pare, tu vas passar bé? Sí, i vaig agafar idees, pel meu pare. Sí? Sí. Doncs anem a veure-ho. Salou, Londres, nadie lo sabe. Increïble dia de platja que he agafat avui per venir aquí a Salou, al passeig de Salou. Però bueno, almenys no fa fred. Avui he vingut per veure si la gent sap quin és el dia 19 de març, que se celebra el Dia del Pare, i si ho celebren i com. I també, doncs, bueno, per agafar idees
a regalito per mon pare, així que anem a veure si m'ajuden. ¿Es tu hijo? Sí. Perfecto. ¿El primero? Primero, sí. ¿Y el último? Yo creo. Es que hoy he salido porque no sé si sabes que el martes, o sea, el 19, es el Día del Padre. No sabía. ¿No sabías? No. Pues mira, te da una alegría. Claro, yo creo que ¿cuántos años tiene? Año y medio. Muy pequeño aún para regalarte cosas. Pero bueno, ¿a ti qué te gustaría que te regalasen para el Día del Padre? ¿Qué me gustaría? Una entrada para ir a ver la Champions de Real Madrid. Bueno, algo, vale, algo así sencillito y barato, ¿eh? Vale, vale. No sé. Bueno, una camiseta del Real Madrid. Una camiseta, está bien. Una camiseta del Real Madrid, sobre todo del Barça, ¿no? ¿Eh? No, no, del Barça no. Vale. No. Creo que el dimarts, el dia 19 de març, és el dia del pare. Sí. Ho celebreu o no, vosaltres? Sí. Com? Sí, sí, com, sí, sí. Com ho celebres? Bueno, els meus fills venen a casa i segur que hi haurà un regal i festa i a dinar junts. Vale. A dinar junts. Com encara estem a temps, així com a idees, què vols que et regalin? Mira, jo he arribat a un moment de la meva vida que el material ja no compta. El meu, el que passa que té 3 anyets i a mi que em faci un dibuix al col·le i alguna cosa així, ja, jo em sento feliç. Vale, això, però sí, per sí. Quan creixi, vale, us dono 3 opcions de regal, vale? Què preferiríeu? Una entrada a un concert o a un partit de futbol, vale? Un viatge o una manualitat super bonica i emotiva? Sempre una manualitat. amb macarrons mal enganxats amb un full de paper, posi amb un paper papa t'estimo, això no... No té preu, això no té preu. O sigui que si als seus fills li heu comprat un viatge, anul·leu la reserva i dibuixeu-li alguna cosa i ja està. Si us haguéssiu d'identificar amb un d'aquests pares que us diré, quin seria? Vale, el primer és Homer Simpson. Sí. El segon és Antonio Alcántara, de Cuéntame. Sí. I el tercer és Diego Serrano, de Los Serrano. Mestre de Merlí. Per exemple. Vale, vale, t'ho compro, vale, el mestre de Merlí. Que no me'n recordo com es diu. Jo també me'n recordo, que ara també ha fet una pel·lícula, me'n recordo com si... Que diu Merlino. És el Merlino. És que només conec el Bart Simpson, els altres dos no sé qui eren, i llavors... No, Homer Simpson està bé, sembla que no, però... No, però amb la cervesa tot el dia, no ho sé, no, potser no eren els tres que jo... Jo no votaria cap dels tres. Vale. Si de votar, i tens alguna opció com ell o no? Així... Jo en la porta, per exemple. M'encanta, del Madrid no sou, no? Sempre acaba les festes vestit a la piscina amb un puro. Vull dir, això... Sí, com a la porta. Festes a l'Odegas. No com a pare, com a home. Vale, sí, bajad la marxa, que estáis ahí muy a tope vosotros. El Día del Padre. Ah, ahora es el Día del Padre. Sí, bueno, ahora y desde hace no sé cuántos años. Cuidado que te choca. Entonces entiendo que no celebráis el Día del Padre. Sí, sí, sí. Ah. Vienen todos los hijos a traernos regalos. Faltaría más, que es que luego reciben propina. Ah, es una cosa, hostia, qué bueno. Hombre, claro. O sea, os regalan, pero después vosotros, claro, le dais propina. Claro, pobrecitos. Ah. Es que con lo duro que está ahora la vida, el trabajo y sí, todo sí, eso... Pues, sí. Hostia, pues a puta papa, yo también. Hay que colaborar. Vale, claro. Una entrada para un concierto o un partido de fútbol, un viajecito, sí, o una manualidad así súper bonita y emotiva. Hombre, un viajecito, ¿no? Sí, un viaje. Claro, un viaje está. ¿Con qué padre os identificáis más? ¿Vale? Os digo tres opciones. Homer Simpson, ¿vale? Antonio Alcántara, de Cuéntame. Diego, de Los Serrano. Diego de Los Serrano, hombre, pues quizá el de Los Serrano está bastante bien. A ver, es la perspectiva, pero es que, claro, a ver, el jugador de básquet, yo y Nana, pues... ¡Home! Y tú también, ets alta, ¿eh? Claro. ¿Com esteu? Molt bé, fent una volta. Passejant Salou, Londres, no sabem el que és, perquè la boira és increïble, eh? Sí, exacte, ho estàvem dient, eh? Escolteu, jo he sortit avui per a veure si la gent celebra el Dia del Pare. Vosaltres el celebreu? Sí, de fet, l'altre dia li vaig preguntar a ma mare, què tens pensat algo pel Dia del Pare? El regalito, que heu pensat algo o què? No fàcil, algo de roba... Lo fàcil, molt fàcil. A més, li vaig preguntar i em diu, no, jo és que no sé què regalar-li, pues, algo de ropa, algun pantalón o algo així. Sí, roba també. Més de lo mateix o alguna pulsareta que li agrada els complements i de més, així que... Molt bé. Voleu felicitar els vostres pares des d'aquí? Bueno, pues moltes felicitats des d'aquí de Salou i res, d'aquí res ens veiem. Bueno, muchas felicidades y posiblemente hoy nos veamos. Son la sorpresa de la fiesta, ¿no? ¿Qué estáis haciendo aquí? Un cumpleaños. ¿De quién? De una niña. Se han ido, están jugando, están haciendo una linkama, están por allí. Me encanta. ¿De quién? Claro, vosotros estáis en la zona de beber y comer, ¿no? Y ya está. Muy bien, me encanta cómo se han ido todas, en plan, súper separadas de ti. Eres el representante. Me va bien, porque ¿sabes qué día es el martes que viene? 19 de marzo. ¿Lo celebras tú o qué? Sí. ¿Y qué haces?
No, bueno, celebramos. Sí, bueno. Me hacen un regalo a mis hijos y ya está. O sea, tienes regalo asegurado, ¿eh? Seguro. O sea, si yo te doy tres opciones, ¿vale? De regalo, a ver cuál prefieres y así igual podemos ayudar, ¿no? A tus hijos. Vale, ¿qué preferirías, vale? ¿Una entrada a un concierto o un partido de fútbol? ¿Un viajecito? ¿O una manualidad súper emotiva, bonita y especial? La manualidad. La gente se está riendo porque no puede ser. Tengo el comodín del público que está muy bien, ¿eh? ¿A qué tipo de padre de los que te digo crees que te pareces más? ¿Vale? Primera opción, Homer Simpson. Segunda opción, Antonio Alcántara de Cuéntame. Y tercera opción, Diego de Los Serrano. Yo creo que es Homer Simpson. ¡Homer Simpson! ¿Qué tal? Bien, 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 muy bien. ¿La respuesta correcta o no? Ninguna. ¡Hostia, pues esto! Tiene impulso, ¿eh? Bueno, el que m'ha quedat clar és que pel dia del pare els pares prefereixen una manualitat, un dibuixet, està clar, perquè m'han dit totalment la veritat, així que papa, espera que te faré un dibuix, que increïble, eh? Ja està, ara me quedo aquí un rato, eh? Columpiant-me. Ja. Doncs ja ho veieu, la Laura Rovira prenent el pols al Camp de Tarragona amb el Dia del Pare. Tu el celebres o què, el Dia del Pare? Jo, sobretot, Sant Josep. Sant Josep, eh? Sí. Sant Josep, ens quedem amb el santoral, com ha de ser. Amb el santoral, exacte. Molt bé. És tradicional, encara. Exacte. El que és bastant tradicional, a vegades, i altres no tant, és l'agenda. Home, això jo crec que ho hem instaurat. La gent és que ho demana a crits. Podem dir que ja és tradició d'aquest programa? Sí, eh? Doncs sí, l'agenda d'esdeveniments culturals d'aquesta setmana, que ve bastant carregada. Comencem amb una proposta que a mi em fa molta il·lusió perquè té molt bona pinta, que es diu Pica la glosa. Si sou amants de les gloses, els garrotins i tota aquesta moguda, heu d'estar aquest divendres a les 7 de la tarda a l'antic Ajuntament perquè se celebra una vetllada de gloses de la mà de l'associació Cor de Carxofa. Hi haurà glosa, però ojo, també hi haurà halo, que això ens agrada. Això sempre suma uns punts a les ganes d'anar a l'acte. I les gloses, doncs, com bé sabeu, són aquestes típiques construccions com una espècie de poesia que sempre hi ha aquest vers final que tothom repeteix a l'uníson i que fa caliu, fa caliu. Fa caliu. Escolta, jo et porto música més aviat clàssica, perquè el Cor Sant Esteve i la Camareta 21 estaran el divendres a les 9 del vespre a l'Auditori de Vilaseca en el marc del seu 50è aniversari, el Cor Sant Esteve, juntament amb la Camareta 21 i el baríton Ferran Albric, porten el concert d'una de les obres més emblemàtiques del segle XIX, el Rèquiem de Gabriel Folch, i ho farà amb una versió a veus iguals que conserva tot l'esperit de la versió original. Fantàstic. Ara et porto una proposta una mica més mogudeta, eh? Vinga. Una excursioneta bona per Altafulla, per aquells amants de la natura que volen conèixer l'entorn natural d'aquest municipi del Tarragonès. Forma part del programa Descobreix l'entorn natural d'Altafulla i en aquesta primera sortida que es fa aquest dissabte al matí des del Museu Etnogràfic, doncs es visitaran les diferents pallisses i altres espais del voltant d'Altafulla per conèixer una mica com és aquest entorn natural, aquest entorn rural, i a més es farà una visita al Museu Etnogràfic. Per tant, una visita completeta. Si voleu reservar o més informació, podeu enviar un mail al mail que veieu a la pantalla, a joan@hortadelasinia.com. Molt bé, doncs mira, jo combinaré caminada i poesia. Carai. Això són el passacarrers literari que es farà a Constantí el dissabte a les 10:30 del matí, que sortirà des del Serapi, i és una ruta literària precisament en el marc de les poesies mullades. Com que és la setmana de l'aigua, aquest recorregut passarà per diferents indrets del poble vinculats precisament amb l'aigua, com la font de la plaça del Castell o l'antic safareig. És una activitat que va a càrrec de l'Associació Literària de Constantí. Molt bé, molt bé. Doncs la següent proposta també vinculada a aquesta setmana de l'aigua és l'espectacle que oferiran els Joglars de la Bota, que és una companyia que fa circ, però aquesta vegada ho faran en un espai una mica raro, al mig d'un espai rural completament, perquè ho fan a la finca agroecològica de Lligams Orgànics, a l'Espluga de Francolí, aquest dissabte a 11:45. Serà això un espectacle de circ, com una espècie de cercavila, amb malabars, amb música, per a tota la família, en un entorn rural. Una cosa una mica que dius, no estic acostumat a veure-ho, doncs no us ho perdeu, podeu aconseguir entrades a Entràpolis. Doncs ara et porto més esport perquè, com saps, Torredembarra podríem dir que és meca del futbol platja. I es prepara un curs de tecnificació que començarà aquest dissabte
aquest dissabte i fins al 28 de març, doncs, podreu aprendre dels millors, i és que d'allà ha sortit doncs, grans jugadors com Llorenç Gómez, que serà un dels que estarà impartint aquestes classes de tecnificació. És per joves d'entre 4 i 16 anys, i si us agrada doncs això, el futbol platja, no hi ha millor lloc que Torredembarra. Allò que no saps on posar el criu per Setmana Santa, ja, ja ho teniu solucionadíssim, eh? Ara aquesta activitat ja no és tant per crios. No? Ara anem a només coses per adults? Una mica per adults, perquè el nom del grup que actua aquest cap de setmana, aquest dissabte a l'Auditori Cap de Mar, és Ruïnosa i les Strippers de Rahola. Cuidao aquí, cuidao aquí. És un grup que la veritat és que se s'encén a parlar bastant últimament, que venen aquí a Tarragona i que han aconseguit doncs, mesclar el món del drac, dels drag queens amb el punk, i és una mescla una mica estranya, però que és bastant xula. Jo els he vist en directe i la veritat és que us ho recomano. Aquest dissabte, a l'Auditori del Camp de Mar, no us ho perdeu perquè és un espectacle allò ple d'energia, carregat d'ironia i que no us deixarà indiferents, això segur. Doncs va, tanco amb una activitat familiar, el Sotabosc, la vida sota els arbres, que es farà diumenge a les 16:30 del Teatre Tarragona, que és un espectacle pensat per als infants, que combina música i moviment, una proposta molt suggerent, plena de diferents textures i que estimula la creativitat de l'espectador i connecta amb la cultura del nostre entorn. Molt bé, doncs... Agenda feta, ostres, quina quantitat de bones coses i bones propostes que us hem fet avui. Et porto una altra bona proposta, perquè si tens algun terreny en entorn natural, això t'interessa. No sé si ets terratinent, tu. Jo no, però, bueno, conec algú que en té. A veure, què... Doncs escolta'm, perquè la Xarxa de Conservació de la Natura ha publicat un nou recurs. Es tracta d'una guia pràctica que pot ser molt útil doncs, per a aquelles persones que tenen terrenys en entorns naturals i que volen doncs, saber com protegir i com, d'alguna manera, preservar l'entorn d'aquestes finques. És un dels objectius principals d'aquesta famosa agenda 2030, aquest de la preservació natural, i per això aquesta guia doncs, pot ser molt útil i hem dit, va, anem a conèixer-la més a fons. Doncs escolta, amb això tanquem aquest programa meravellós que hem fet avui. Nosaltres, com ja sabeu, tornem demà perquè tenim moltíssimes coses a explicar-vos. Que vagi molt bé. I ara, a saber com preservar les vostres terres. Que vagi bé. El meu nom és Anabel Cepas i sóc l'assessora jurídica ambiental de la Xarxa per la Conservació de la Natura. Jo sóc l'Héctor Hernández i sóc el coordinador i tècnic de custòdia de l'Associació Mediambiental La Sínia. Acabem de publicar la guia pràctica sobre la custòdia del territori, que és un document que ha de servir com a guia de referència a qualsevol persona o entitat que es vulgui apropar al món de la custòdia del territori i que vulgui aplicar-la amb la conservació de qualsevol espai natural. Els espais naturals del nostre país, doncs en general, sincerament els hi falta, sobretot, que hi hagi recursos econòmics i inversió. Tenim, per sort, una protecció important del territori, més del 32% té alguna figura de protecció. Això, evidentment, és una garantia, una certa garantia, però trobem a faltar, hi ha una manca de recursos evident. Avui en dia, qui té una petita línia de recursos assegurats són els parcs naturals, però els espais naturals protegits, com la desembocadura del Gaià i com tants altres, doncs no tenen una assignació pressupostària anual. Reivindiquem millorar aquesta situació i que realment la Generalitat de Catalunya inverteixi en la protecció i conservació d'aquests espais. A Catalunya hem de tenir en compte que es calcula que aproximadament el 80% dels espais naturals són de propietat privada. A més, es dona la paradoxa de que a Catalunya tenim el 32% dels espais naturals protegits, és a dir, ja tenen una figura legal de protecció. El problema quin és? És que tenen una figura legal de protecció, però a nivell efectiu no s'està fent una gestió per protegir-los, només tenen aquesta figura legal. Tenint en compte de que aquests espais, com hem dit, el 80% aproximadament estan en mans privades, és important que les persones propietàries d'aquests espais prenguin consciència de que està a les seves mans poder conservar aquest patrimoni natural. Cada vegada crec que com a societat tenim més consciència de la problemàtica que hi ha als nostres espais naturals. Per nosaltres ens falta, per una banda,
que, per exemple, mitjans de comunicació com TV3 recuperin programes com ara el Medi Ambient. I a nivell de persones, què podem fer? Doncs reivindicar i ajudar les entitats ambientals i col·laborar de la manera que es pugui. A vegades només fent-te soci-sòcia d'una entitat i aportant la quota de diners, que és molt poqueta normalment d'una entitat, ja pots hi ajudes. Però si no, el camí més fàcil és fer-te voluntari-voluntària. Aquesta guia serà molt útil per persones propietàries de finques, poden ser rústiques o inclús urbanes, que vulguin fer un pas endavant amb la conservació dels valors naturals que tinguin a la seva finca. I també va especialment dirigida als tècnics i tècniques de les entitats de conservació de la natura i també molt especialment a tècnics i tècniques de l'administració pública, perquè l'administració pública té un paper molt important en l'impuls de la custòdia del territori. La custòdia del territori, de fet, inicialment les entitats no n'hi dèiem així. El projecte de la Sínia, que neix aquí l'any 97, el 98, l'any 1998, signem un primer acord de col·laboració amb l'Ajuntament de Tarragona i en aquell moment no n'hi dèiem custòdia. O sigui, estàvem fent custòdia i no sabíem que estàvem fent custòdia. En aquell moment per nosaltres era col·laborar amb una administració, en aquest cas, responsable d'aquest espai que tenim aquí al darrere, la desembocadura del Gaià, i bueno, doncs, fèiem allò que creiem que era necessari, pactar, col·laborar, intentar incentivar accions per millorar aquest espai. Amb el temps va sorgir la xarxa per la conservació de la natura i ens van traslladar que això que estaven fent diverses entitats al nostre país tenia un nom. Ara la Comissió Europea ha ratificat la nova llei de la restauració de la natura. Aquesta llei perquè és important, perquè és un canvi de paradigma en com ens relacionem les persones amb la natura. I un dels objectius principals que s'ha marcat aquesta llei és obligar a que el 2030 el 20% dels espais naturals s'han d'haver restaurat. Sincerament, crec que no fem tard. Crec que com a país tenim un repte molt gran, que això és una altra cosa, però ni molt menys fem tard. A nivell planetari ja no sé si fem tard, això és més complicat. A nivell de país no. Evidentment, si ens plantegem projectes com el Hard Rock, no és que estem fent tard, és que ens estem equivocant, però no fem tard. I cada vegada la gent pren més consciència. És interessant si un dia estàs aquí en un espai natural i parles amb la gent, nosaltres fem moltes enquestes per conèixer la gent, què pensa, no només els d'aquí, sinó els turistes. La gent en general té una opinió molt ben feta del que està passant, per tant no anem tard. El que passa és que necessitem que la classe política se'n doni compte d'una vegada per totes i canviï les maneres de fer. Si no, no hi ha solució.